Avui pujarem una muntanya, sense oxigen, sense xerpes, sense guies. Fa bastant de vent, però per sort hi ha molt bones vistes. Bon dia, què tal? What the hell? Això d'aquí és la frontera entre Catalunya i França. Per allà hi ha el Canigó. Fa molt de vent. He posat aquí cobert de vent perquè em recorda quan vaig escalar la muntanya més alta de Països Baixos, que també ens va venir una ventisca i amb la neu i tot va costar molt. Aquest aquí serà el punt més alt que estarem avui. Anirem cap a aquell castell d'allà, passant per aquell altre pic, però no sé si és més alt que el que estem ara. Per aquí tenim una mica d'aigua. Va bé saber-ho, perquè no tinc gaire aigua. Només tinc menjar per 53 dies, però 2 setmanes d'aigua. Llavors aquí sé que hi ha aigua. Per cert, a Espanya hi ha sequia i a França no. Ja estem al segon cim, ja en portem 2, fa molt de vent. No sé cap on haig d'anar ara. Haig de seguir cap allà. Estava aquí seguint la ruta i de cop he vist uns ossos. Joder, tu. És immens. Mira això. Vaig inclinar perquè si no me n'anirien envolent. Fa molt de vent. Hem de tirar cap allà ara. Ara sí que sí, entrem a França. Fins ara estàvem a Catalunya. O sigui que anem cap a França. I a veure si ara estem més coberts del vent, perquè Déu-n'hi-do aquí dalt. Aquí dalt el vent estava ben fort. Es veu el mar i tot allò al final. Que bonic això. Per allà es veu la torre o castell que està manant. Així que ja queda poc per arribar. Ara aquí no fa tant de vent, hi ha molt de sol, fa una mica de calor. Deixant la maleta aquí, m'he ortigat. Ara pica que flipes. Menjarem una mica abans d'arribar al castell. Faré 4 queixalades. Ara aquí sí està superbé, no fa vent, la temperatura també és ideal, superbé. Bof. Allà baix hi ha la torre, la veig des d'aquí. I per aquí estem, ja hem arribat a la Torre del Mirt. El cotxe el tenim per allà baix, darrere aquella muntanya. Per allà baix hi ha el poble francès de Prats de Molló. Per aquí tenim el Canigó, són muntanyes franceses que no conec, i això d'aquí és el Costa Bona, que fa frontera amb Catalunya. I allà hi ha el Coma Negra, una de les meves muntanyes preferides. És el primer cop que estic aquí. I veia dia, Hi ha unes vistes flipants. Ullo, hi ha una cúpula. El meu peu no hi cap aquí, mira això. Però com haig de passar per aquí? Hauria de deixar la maleta baix. Uau, que guapo està això, tio. Encara es pot pujar més, però com s'ha de fer per passar per allà? Que allò fa un pam. Uau, el millor balcó. Que guapo. Simplement mireu l'estret que és això. He hagut de deixar la maleta, perquè és que si no, no hi passaria pas per aquí. Uau. Uau. No coneixia aquell lloc. Hòstia, per què no he esmorzat aquí? Aquest és el paisatge que hi ha. Per aquí tenim una font. La font de no sé què. Abans he vist el nom, però ja no me'n recordo. I aquí al costat de la font hi ha un refugi.
Tio, si hi ha ple de... Crec que són mosques el que s'escolta, però hi ha ple de ruscs d'abelles. Veia lloc més ronyós. Ah, mira, algú ha deixat patates allà, del bon preu. No sé què deu haver-hi dins. Va, seguim. Fermé la porter, s'il vous plaît. Mira, bastant gran. Allà és on hem estat, en aquella torre. Ara he modificat una mica la ruta, perquè si no ja tornàvem directament bastant ràpid. I ara doncs faré com més volta. Tot i que com que no en sé cap ruta, doncs estic passant per un camí forestal normal. Les vistes segueixen sent precioses. Per aquí hi ha un rec superfresc. Hi ha molta humitat per aquí. Ah, allà hi havia un cabirol, no he tingut temps de gravar-lo. Estava aquí en el camí. No el veig pas. Mira'l, allà dalt. No sé si s'haurà vist. A mesura que anem baixant, el riu ja va sent més gran, més de caudal. Ja sembla que hi hagi com un camí, però no sé si és d'animals. Però hi ha moltes fulles i no veus les pedres que hi ha al terra i pots torçar el turmell molt fàcilment. Joder, que és maco tot això. Està guapíssim. Venim d'allà baix. Déu, els pals s'han caigut. Sí, hi ha força gent. No sé pas on m'he cardat. La torre estava per allà, que he anat pel mig del bosc. O sigui, literalment pel mig del bosc, sense cap camí. Pujant la muntanya, perquè el cotxe està aquí darrere. No he pogut fer la volta que era tan gran perquè després hi havia asfalt. I no vull passar per asfalt. I ara estic per aquí, que crec que hi ha un camí aquí dalt. A veure. Aquí el cotxe, no punt verd, i jo, doncs, fotut aquí aquesta volta. Per allà és per on hem pujat. Allò és el primer cim que hem fet. Llavors hem tirat cap allà. Bueno, no es veu, no?, perquè hem seguit les muntanyes. Per allà darrere. I hem anat a parar allà baix. I després hem tornat per aquí aquests camins i he pujat tot això. I ara, doncs, ja he tornat a estar aquí on he començat. Seguim. Ja he arribat al pàrquing, així que s'acaba aquest vídeo. Hòstia, les claus del cotxe, me l'he deixat a la torre. Ara vinc. Per aquí està el cotxe, ben sol. Tothom aparca a l'altre costat, però quan he vingut al matí era al revés. Només hi havia gent a aquest costat. Vale, adeu.